Des de l'ut fins a la viola o la guitarra i el llaüt renaixentista. Rèpliques d'instruments propis de la música medieval i també renaixentista d'entre els segles XI i XIV sonaran al concert del grup Altamà, amb el qual donarà els sus aquest dimecres al cicle Músiques Museu de Mallorca. Una oportunitat única de submergir-se en aquest ambient i no només les músiques de l'estil corresponent, sinó les músiques que han sonat a Mallorca, músiques relacionades a Mallorca. Hi ha músiques de compositors mallorquins i músiques de l'àmbit cultural d'influència de Mallorca. Obres de músics mallorquins com l'artenenc Antoni Lliteres, que sonaran al concert de dia 11 de juny. Considerant que el museu ha de ser un ens viu tot l'any, per la qual cosa vàrem pensar fer-ho a les sales, primer perquè és més acollidor i segon que segurament te pots transportar a l'època medieval i renaixentista a través de la vista i a l'oïda. En total seran 4 concerts amb els quals es preveu atraure més públic fins al Museu de Mallorca i fer de la seva visita una experiència més immersiva.